Un següent element, el penúltim, que hem de tenir en compte que són diferents dintre d'un pla de màrqueting per a empresa nova respecte a una empresa existent, un pla de màrqueting per a empresa existent, és el mix de màrqueting. El mix de màrqueting, tot i que és el mateix i s'executa de la mateixa manera, és a dir, eh, es, es, planifica, es descriu són, eh, quines, quines, seran la, les accions de comunicació, quin serà la cartera de productes, com s'orientarà, quins seran les polítiques de preus... Això funciona exactament igual amb una i l'altra. La gran diferència és que amb una empresa existent ens hem de basar o estaria bé tenir en compte les polítiques, el mix de màrqueting que ja ha executat l'empresa per no ser totalment disruptiu. És a dir, el pla de màrqueting no té l'objectiu de ser un trencament amb l'empresa quan un equip extern de màrqueting o un departament de màrqueting entra en acció per corregir o per canviar una situació, no implica que hagi de canviar tota l'empresa. Per tant, quan treballem amb una empresa que ja existeix, les propostes de producte, les propostes de comunicació, les propostes de preus i les propostes de distribució poden ser noves, poden canviar la forma, però no poden ser totalment eh, diferents el que l'empresa ve executant. O si ho són, hi ha d'haver una justificació suficientment gran per tal d'explicar aquesta diferència. Perquè l'encaix, això, en una empresa real, implica una inversió, un canvi, una, fins i tot una política diferent i, per tant, una percepció si estem venent per canals offline i la nostra proposta és passar única i exclusivament a canals digitals, haurem de canviar molts altres departaments de la pròpia empresa. Per tant, aquesta coherència que sempre demanem en el pla de màrqueting també es demana amb empreses existents que et sigui coherent, si més no, amb el tarannà i amb el saber fer de l'empresa, perquè és una empresa que no es pot aturar, ja està funcionant. Per tant, el pla de màrqueting ha d'acompanyar-la en aquest funcionament. No pot si no parlaríem d'un pla d'innovació o d'un nou model de negoci. Les empreses no existents sí que és veritat que tenen més llibertat a l'hora de poder decidir el seu mix de màrqueting, perquè no hi ha una coherència a seguir o no hi ha un background de la pròpia empresa, perquè és nova. Tot i així, sí que tenim un marc de referència, un doble marc de referència, diguem-ne, que ens pot ajudar tant a l'hora de definir polítiques eh, o, o models d'acció que siguin coherents i al mateix temps no perdre'ns en, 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 en el concepte de si és eh, correcte o no és correcte, si està bé o no està bé. Un dels marcs és justament els objectius que hem definit. Eh, quan marquem els objectius, les accions, és un bon moment per revisar els objectius i veure si les accions que s'estan plantejant i el format de desenvolupament de les accions estan en consonància amb els objectius que hem marcat. I a més a més, reforcem el pla de màrqueting, perquè potser fins i tot podem revisar els objectius perquè acabin de lligar amb l'operativa que hem anat avançant. Un altre element és l'anàlisi que hem fet. L'anàlisi, sobretot quan analitzem la competència en empreses noves, hem dit que s'utilitza tant per saber nosaltres quin posicionament tindrem i per tant de qui estem envoltats i quin és l'espai de mercat que disposem, com també per copiar el que estan fent les altres empreses. Aquesta còpia és un marc de referència. Ens està dient què fa el mercat que s'assembla a nosaltres o que treballa com nosaltres, què està fent i, per tant, què és el que funciona habitualment en el mercat. Podem ser totalment disruptius, però també hem de tenir en compte que l'objectiu del pla de màrqueting no és el de aportar grans canvis disruptius, sinó connectar l'empresa amb el mercat. Per tant, tenir en compte aquestes pràctiques que ja s'executen en el mercat pot ser fins i tot una referència per justificar nosaltres, a nivell d'avaluadors o tutors de TFG, per justificar la idoneïtat o no de les polítiques que s'estan plantejant, dels plans d'acció que s'estan plantejant.